què ens portes avui? Doncs mira, Toni, avui et porto un reportatge sobre la Diada de les Illes Balears, que va ser diumenge passat, i que, com tothom sap, també se celebra a Terrassa. A Terrassa d'aquí? I per què Terrassa? Hi ha una colònia balear important? O... No, què dius, boig? No, perquè diumenge tenia una calçotada a Matadepera i m'anava de camí, no? Però si fa no fa, ses Illes i Terrassa són per l'estil. Des d'on et penses que fan balcòning els guiris de Magaluf? Des de la Terrassa. Tot quadra, Toni. Ara sí. Ara sí, t'has superat, ara sí que és el pitjor. Avui m'has superat, sí, noia. Ho he fet per deixar-te bé, Toni. Però amb l'accent menorquí tothom s'hi atreveix, eh? I no és tan fàcil. Idò, ja ho crec que ho és, eh? Endavant vídeo o dit en mallorquí, vamos, Rafa! Com te dius? Ai, bona tarda! Diumenge va ser el dia de les Balears, val? Vale. Justament hi era fins al divendres, hi vaig estar. Ah, sí? He vingut a la bonica localitat de Terrassa. No, molt bonica, no. És preciosa, home, no fotis. I vull fer veure que som a les Illes Balears fent un reportatge. Te'n poso. Correcte! Tu saps imitar una miqueta l'accent de Terrassa? L'accent de Mallorca? Good woman, i tant, idò. Sí? T'han dit mai que podries passar per Alemanya? Sí, sempre. Podem fer veure que ets el cosí de Miquel Montoro? El dels vídeos, no? Sí. Tu podries fer veure que ets un personatge d'Eivissa? Preguntes-ho, mar, sí. Pues igual, ens ho inventem, això ho posem en postproducció, Antonio. Si fossis DJ, com et faries dir? DJ? Tu punxes a tots els clubs més importants d'aquí a Eivissa. I tant. Patxa Eivissa, el Muir Eivissa. A l'Amnèsia. A l'Amnèsia. A l'Space. A l'Issei. Space. Estei. Tu ets menorquina de tota la vida? Des que vaig néixer. Perfecte, aquest accent menorquí. Quants anys fa que resideixes aquí a Eivissa? Sí. Digues, més o manco, 25 anys. Com es diu? Més o manco, 25 anys. Com et dius? Juta. Tu vas néixer a Mallorca? No, jo no. Digues que sí. Ah, sí. Quants anys fa que vius aquí a Mallorca? Una pila. Amb més alemany? Una pila d'anys. Juta. Tu eres l'entrenador de l'última etapa de Rafa Nadal. Crits que fa Rafa Nadal quan juga. Oh! Ara en mallorquí? Pues, oh! No sé. Vamos, Rafa! Jo em dic Lluís. Recorda l'accent, eh? Sí. Tu ets més d'Antònia Font o de Tomeu Penya? Ai, no conec ni un ni l'altre. Tu copia'm, vale? Mira. Sí, va. Tomeu Ponya. Tomeu Ponya. Ponya. Soc imitador oficial d'en Tomeu Penya. Tens el cosí de Miquel Montoro. Correcte. Ell t'ha robat totes les frases. Tot per ell, no m'ho deixes res. Quina és la diferència entre el menorquí i el mallorquí? Ai, un ell és més gran que l'altre. Quines frases t'ha copiat, per exemple? Ué, com va? Jo faig una cosa que els altres no fan, que jo punxo en Viniloc. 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 Per què vas decidir venir a viure aquí a Mallorca? Ai, un temps esplèndid. Però això és francès. Juta! Hòstia, pilotes! Que en són de bones! M'encanten! Quina és la diferència entre el tecnofusió i el chill-out dance? El tecnofusilent és més ballable, és més how, és més per la meva edat. Illes dins un riu, és el que nosaltres som per anar fent en aquesta illa que estem. Han abusat molt de les drogues, els DJs? No crec. Sí, digues que sí. Sí, bueno, temporada, sí. A quina edat vas començar a practicar el ball de bot? Als 14 anys. Saps el que és el ball de bot o no? No. Traguet de ratafia i a punxar. Es nota molt, que portes molts anys fent això. Fantàstic. Meravellós, Quant clavat. Fantàstic. Jo ball aquest tampoc el sé fer, que consti, eh? No. Després particulars, si vols, Toni. Ah, sí? N'has après? Sí, n'he après. Gràcies a aquesta senyora, no, està clar. Felicitats a tots els que es miren des de Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera, per la seva diada.